El govern municipal prepara un canvi urbanístic que dona un tomb al planejament de l'àmbit del Palau Nord al sud de la ciutat. L'actual, del 2003, contemplava el cobriment de la riera del Palau i considerava edificables gairebé tots els 407.000 metres quadrats del sector, destinant-ne un 90% a ús terciari i només un 10% a residencial. Un planejament difícil de desenvolupar i que en els darrers 20 anys no ha despertat l'interès de cap promotor. Amb el canvi que es proposa, la urbanització de l'àmbit baixa el 70% i deixa de ser un sector d'activitat econòmica. Pràcticament desapareix l'ús terciari, que ara serà d'un màxim del 10%. Es requalifiquen 117.000 metres quadrats de la riba oest de la Riera, que passaran a sòl rústic destinat a conreu i s'incorporaran a l'anella verda. L'edificabilitat es concentra a l'altra banda, on ara hi ha l'aparcament de camions, horts i barraques, hi haurà habitatges un màxim de 2.300, molt per sobre dels 509 previstos el 2003, però amb una densitat menor. La meitat haurà de ser de protecció oficial. El canvi de planejament a Palau Nord pretén dignificar l'accés a la ciutat pel sud, eliminant tota aquesta zona d'horts urbans. El projecte tanca la porta al sector terciari i descarta el cobriment de la riera prevista el 2003. El canvi del POUM manté les dues sessions per equipaments que ja preveia l'anterior, una d'elles a tocar de la zona esportiva de Can Jofresa. La resta del sector, uns 80.000 metres quadrats, serà zona verda, la sisena fase del Parc de Vallparadís, que guanyarà un 25% de la seva extensió actual. També es planteja transformar la carretera de Rubí per fer-la més amable i transitable per a vianants i ciclistes i facilitant la connexió amb la trama urbana. Realment el que es podrà és reestructurar i formalitzar un àmbit per on passa la riera de Palau, potenciant per tant la seva biodiversitat i protegint els seus valors naturals. També aquest canvi permetrà canviar, com hem dit, els usos, ajustant-nos a la nova realitat que vivim i avançar en la concreció dels objectius previstos en el pla local d'habitatge, per tant ampliant el sostre residencial d'habitatge de protecció. I en tercer lloc, també permetrà garantir el desenvolupament del sector per part dels propietaris perquè realment pugui ser una realitat. El model de ciutat que volem pel futur de Terrassa és el d'una ciutat més verda, una ciutat més amable, una ciutat més compacta, una ciutat més connectada. Dibuixem la ciutat del futur, ho fem al sud de la ciutat, dignificant aquesta entrada sud, com deia l'alcalde, i ho fem oferint oportunitats, millorant la qualitat de vida de les persones, millorant la qualitat de l'aire, millorant el nostre medi ambient, en definitiva. El nou planejament urbanístic permetrà el naixement d'un nou barri pels vols de l'antiga masia de Can Bosch de Basea, que va ser enderrocada per construir els pisos de Can Jofresa. La modificació puntual del POM s'ha de fer amb un avanç de pla que es debatrà al ple del dia 31. Més endavant caldrà desenvolupar un pla parcial del sector. Tot el procés s'allargarà ben bé fins a finals del proper mandat, el 2027.